tots els joguets que tinc, el que més m'agrada és un que té vida. Una caixa de sabates, on viuen un grapat de cucs de seda. Ells conserven el secret millor guardat, una història que comença a la Xina fa més de 6.000 anys. Parla d'emperadors que amenacen amb la mort qui descobrirà com es podien fer teles tan delicades. L'art de la seda ens arriba gràcies a mercaders, lladres o espies disfressats de monjos o princeses. Perquè no mora, els meus amics i jo criem estos cucs i pugem als arbres per alimentar-los amb la carn de les fulles de les moreres. Ara costa trobar-ne, però fa molts anys a una àrea de tarongers hi havia un mar de moreres. Nosaltres els cuidem com un tresor, perquè dels cucs naix l'art de la seda, una riquesa oblidada. El soroll dels telers era la música del centre de València fins fa només 200 anys. La seda dona nom a tot un barri, Velluters. El 1760, als baixos d'estes cases, hi ha uns 4.000 telers. Més de la meitat de la població viu de la seda. 3/4 parts de la ciutat treballava directa o indirectament en la seda. D'ahí el potencial que tenia i la importància que ha tingut esta història en el que ha sigut l'evolució d'esta ciutat. L'origen de l'expansió de la sederia en València es deu a la influència bàsicament dels genovesos. Encara que n'hi havia una producció d'origen musulmà, així en València no havia tingut molta importància. Realment està important-se una tècnica textil que és la que estava desenvolupant-se molt en el nord d'Itàlia, en Gènova. I, per tant, en la fundació del gremi de velluters, que per tant pren la paraula de l'italià, del velluti, el vellut, en la fundació del gremi de velluters van tindre una gran influència els genovesos. A la ciutat, telers, i als camps, moreres. Els genovesos canvien el paisatge valencià. És al segle XV quan a la major part de les terres es planten les rendibles moreres per alimentar els cucs de seda. El que dona un punt d'inflexió fort al cas de València és l'arribada dels genovesos i que es converteix en un negoci d'especulació molt important. Produir i vendre teixits de seda era invertir en un dels negocis més especulatius de l'època. De nord a sud naix una terra de moreres. Si busquem la seva ombra, coneixerem la història de la seda, sobretot a Requena, al Baix Segura, a la Ribera, a l'Horta de València, i també en moltes altres comarques com la Costera o la Safor. En aquestes imatges inèdites, cedides per la Filmoteca Valenciana, es pot veure per primera vegada en una filmació com era la collita de moreres als camps valencians i el posterior tracte comercial. La morera és un cultiu, ja dic, importat del sud d'Itàlia, de la zona de Sicília i Nàpols, bàsicament, i comença a desenvolupar-se, ja dic, comença en la Vega Baixa del Segura. En el 16, a la segona meitat del 16, ja la ribera del Xúquer es va convertint en la zona productora més important. Al segle XV s'inicia als camps l'expansió del cultiu de la morera i la cria de cucs de seda. A algunes ciutats, sobretot a València, es multipliquen els xicotets tallers i obradors. Al 1477, els artesans del vellut comencen a organitzar-se i creen la confraria de Sant Jeroni, origen del gremi de velluters. Només 2 anys després, el rei reconeix l'ofici. En 1479, el rei Ferran el Catòlic atorga un privilegi per a la fundació de l'art de velluters, de l'art de velluters, ja no simplement un ofici, un art, perquè evidentment un velluter dissenya, dibuixa, també fabricant de draps, sap tenyir, sap conrear cucs de seda, és a dir, és una professió important. El gremi de velluters controla el mercat de treball i fixa ordenances per a regular la fabricació. A les plantes baixes de les cases cada vegada s'instal·len més telers. El 1494 el gremi compra una casa i un hort al carrer de l'Hospital. Serà la seu dels velluters, el centre de gravetat de la seda valenciana. El
control de qualitat es va inventar així en la seda, perquè precisament el que se fica unes normes de com treballar la seda. I, evidentment, tots els que s'agremiaren dins del gremi de velluters ho tenien que complir. El verdugo de la ciutat hi havia peces de tela que quan se declaraven que no eren aptes per a la venda perquè no complien les ordenances, se cremaven davant de la llotja. El gremi de velluters cada vegada té més poder i contribueix decisivament a la construcció de la llotja. Diuen que les columnes del temple simulen madeixes de seda. Al segle XVIII, tots l'anomenen ja llotja de la seda. La llotja seria, com he explicat algunes vegades, un espai en el que n'hi haurien unes taules de fusta, els homes de negocis principals escrivint els seus contractes en mostres petites de teixits o de matèria primerenca, de fil. El gremi de velluters regula tota la indústria que naix i es multiplica a este barri. Per exemple, limita a 5 el nombre de telers que pot tindre cada mestre en aquestes cases. I fins i tot regula l'accés a l'ofici. Fan falta 5 anys d'aprenentatge per a ser velluter. Tot ho trobem a l'arxiu del gremi, custodiat a Sant Miquel dels Reis. Així descobrim com ja des del segle XV queden registrats en els llibres de matrícules tots els mestres i aprenents que es podien dedicar a l'ofici. Així estan tots els noms dels artesans de la seda. És Bertomeu, és Esteve, és Jeroni, nom del patró dels velluters. I entre els documents d'aquest arxiu trobem les pragmàtiques reals, que detallen com s'havia de treballar la seda i establís el control dels teixits pel gremi i la monarquia. El 1686, el rei Carles II concedís al gremi la més alta distinció, la de Col·legi Major de l'Art de la Seda. El treball de la seda és un art major. La més alta jerarquia de prestigi corporatiu que n'hi ha, tal com els coneixem avui, els col·legis professionals. I estem parlant d'una evolució de passar d'uns 200 mestres en 150 telers a la fi del segle XV a una evolució forta de creixement continu i parlar en el segle XVIII de xifres de 4.000 telers. Amb estos reconeixements, València desplaça Toledo i es convertís en capital de la seda espanyola. El segle XVIII és el d'esplendor de la sederia valenciana. Famílies modestes s'enriquissin. Sorgeixen figures com la de Joaquim Manuel Fos, introductor de la tècnica del morè. També grans empresaris que aconsegueixen controlar molts telers. Félix Pastor, el més ric de València, controlava la producció de més de 200 telers. O Estamarit, que vivien en este palau encara en peu, al barri de velluters. La família Tamarit és un exemple d'una família d'origen artesanal que s'enriqueix considerablement i en aquest moment és quan la casa es converteix en palau. És a dir, el que fa és construir una casa adequada a la seva nova categoria social. Buscant pels carrers del barri de velluters, trobem viva l'empremta de la memòria de la seda. Així encara treballa Vicent Enguídanos, l'últim velluter a mà, descendent directe dels mestres artesans. El velluter és el que fa el teixidor de terciopelo. I com a terciopelista o velluter, que és el teixidor, pues, des luego no... Tinc entès que no hi ha ningú que ho faci allà, ha desaparegut la professió. Soc la quarta generació, o sigui, el meu bisabuelo, que era de Requena, era llaurador, però també teixia, perquè Requena també ha sigut una cuna dels teixits així valenciana. L'espolí és esta xicoteta llançadoreta, que diem. El que passa és que jo empleé altres més grans perquè no tenia prou d'estes xicotetes, perquè aquestes tenen quasi 100 anys. Tirant del fil de seda de velluters, entrem en el túnel del temps en la fàbrica del Tirador d'Or. Esta empresa, amb 2 segles d'història,
encara treballa en el bany de la seda amb or i plata. Creen fils per a les teles més exquisides i delicades. Màquines precises, semblen ideades per Leonardo da Vinci, lentes y exactes. El tirador de oro viene en base a lo que es el estirado del oro. O sea que realmente es una profesión que existe desde hace muchos años, o sea, hace ya siglos. Entonces empieza haciendo el estirado de las barras que antiguamente se compraban, eran barras de plata. Se hacía un estirado de la plata a base de fundición. Se cuida mucho la calidad del hilo y cómo se termina, que es lo que importa, ¿no? Aquí no se corre, sino se va con mucha suavidad haciendo las cosas. Son máquinas bastante antiguas, pero que hacen un trabajado muy bueno, o sea que se ve que el tipo de conjunción de las piñas y de los diferentes mecanismos que llevan están muy bien trabajados y muy bien ideados. Supervivent del negoci de la seda, les modernes instal·lacions que té la fàbrica de Rafael Català al Buixec també tenen els seus arrels a Belluters. I després a Paiporta, on van anar buscant fulles de moreres. La empresa empezó así, en el barrio de Belluters, y ha ido pasando de generación en generación. A día de hoy yo soy la 8ª generación. Esta empresa ha sabut conservar actius els antics telers amb màquines Jacquard. Així es fan encara espolins, obres d'art destinades en la seva major part als vestits festers. La seda es una fibra natural maravillosa que ha sido imposible imitarla de manera artificial y no hay nada que la pueda igualar, o sea, no hay ninguna otra fibra que se le parezca en nada. En el principio de la empresa nuestra hacíamos también terciopelo, cosa que a día de hoy ya no hacemos. Se ha evolucionado de manera diferente y ya no podemos hacer ni siquiera terciopelo, pero en el principio sí se hacía terciopelo de seda. He bajado estas cajas que son del archivo de la casa, que pues aquí se guardaban un poco todos los dibujos y todas las muestras que se iban tejiendo. Por ejemplo, aquí tenemos estas que son muestras del auténtico vellut, de lo que era porque el vellut es peludo y entonces era el terciopelo de seda que se tejía en telares de espolín, que lo tejían todo totalmente a mano. Y no sé si se aprecia muy bien en cámara, pero los colores son impresionantes, o sea, y cómo podían mezclar todos estos colores y esta tejeduría que es totalmente como a mano, ¿no? L'expansió de la indústria tèxtil impulsa a tot el territori valencià la sericicultura i la filatura de la seda que es feia als camps. Al segle XVIII, als voltants de Belluters i de València, es parla que hi ha un immens bosc de moreres. També a la Safor, a la Costera, a la Plana d'Utiel-Requena, al Baix Segura, a l'Horta i, sobretot, a la Ribera del Xúquer. Els cucs de seda eren un producte molt valuós. Hi havia famílies que tots els seus ingressos de l'any anterior els invertien en la compra d'estos cucs per a poder tindre uns guanys a final d'any. El 1836, a Alzira el 25% de la terra cultivada són moreres. La criança d'escús condiciona fins i tot l'estructura de moltes cases valencianes. A Carcaixent ho podem veure encara en les xicotetes finestres de l'última planta de les cases i en edificis com en l'Hort de Carreres, una típica casa sedera, o al Palau de la Marquesa. La primera planta és on vivia Maria Antònia, la marqueseta popularment coneguda, i era la planta noble, i en el segon pis és on estava l'andana, on es criaven els cucs de seda. En la seva època, la cria del cuc de seda va ser un motor econòmic per Carcaixent. En la segona planta, unes finestres, normalment, així abandonem ja les portes, i aquestes finestres el que feien era servir per a regular la temperatura de la cambra o de l'andana on estaven els cucs. Totes les cases del poble, si quan heu entrat al poble, per totes les entrades s'adonareu compte que les cases són menudes en un únic pis superior en la qual és on estaven ubicades les andanes per tal de conrear el cuc. El cicle del cuc dura realment 45 dies. Són 4 dormides en les quals s'ha dit dormida perquè el cuc descansa de menjar.
Realment a Carcaixent, divendres sant, entre dijous i divendres sant, es feien unes rogatives i unes misses especials a la parròquia de l'Assumpció, en la qual tota la gent portava en papers, en mocadors o en caixetes el ouet del cuc de la seda, el retorn les beneïa i ja s'escalfaven en llits. En el baix del matalap, agarrar certa temperatura i entonces començaven a eixir cuquets. A mesura que anaven fent-se grans, anaven posant morera en els canyissos i aquells menjaven com a desesperats. Quan era a mig brodar, li manca seda, veu venir un mariner que una nau mena, i una nau mena. I el mariner va cridant, qui em compra seda, qui em compra seda, una miqueta jo vull, diu la xiqueta, diu la xiqueta. Famílies senceres es dediquen a la cria del cuc, quasi exclusivament dones. En aquestes imatges restaurades per la Filmoteca hem trobat com encara de 1923 a 1926 dones de la Ribera acudissin a la Quinta del Pardo a Madrid per a mostrar al rei Alfons XIII i al príncep d'Astúries l'art de la seda. Dossier s'ha localitzat a Carcaixent els seus familiars. La meva família, vull dir, ma abuela i les tres filles que entre elles estava ma mare, anaren per mediació d'un senyor que li diuen Garrigues a Carcaixent, que estava molt lligat a la monarquia, entonces anaren a fer-li la seda al rei Alfonso XIII, més que res perquè el fill, el príncep d'Astúries, volia seguir fer lo dels cucs, o sigui, lo de la seda. I entonces anaren durant 3 anys consecutius, que crec que va ser 1924, 25 i 26, a fer-li la seda al rei Alfonso XIII a la Quinta del Pardo en Madrid. Per exemple, si veus la documentació de les ordenances, tots els que estan treballant són homes. Però quan tu veus la iconografia del segle XVI, són dones les que estan treballant. Perquè era molt habitual que les dones estigueren filant seda o conreguant els cucs. Amb l'arribada del segle XIX arriben els problemes per a la indústria sedera valenciana. Continua tenint una estructura tradicional amb xicoters tallers artesanals. La filatura i el torsut de la seda es fa al camp i la fibra valenciana és de deficient qualitat. Es vol millorar la qualitat del fil i sorgeixen iniciatives de modernització. En este punt, la ruta de la seda ens porta a Vinalesa. El 1770, un empresari francès, Josep Lapallès, aporta el capital per a crear la primera fàbrica de seda que utilitza la força de l'aigua. En este cas, de la sèquia de Montcada. Es dedica a la producció de fil d'alta qualitat. Introdueix innovacions tecnològiques amb el mètode conegut com Bocasson, que simplifica la producció i millora la qualitat de la seda. L'exemple de la fàbrica de Vinalesa és el més emblemàtic, no? Però aquesta millora de la filatura no va aconseguir collar, perquè la seda que es aconseguirà és més cara que no en els mètodes tradicionals. I això fa que el fil de seda valencià cada volta vagi seguint més marginat en el mercat per el fil d'origen estranger, sobretot del nord d'Itàlia. La fàbrica de seda de Vinalesa la compra la família Trenor en 1839. Dedica a la producció de fil de pita i espart per a la confecció de sacs, més rendible al camp. El fil de la seda ens porta ara al barri de Patrais, a la ciutat de València. Això que ara és un centre d'esports era la fàbrica de seda de Batifora. Així treballaven fins a 300 empleats, la major part dones vingudes de Picanya, Paiporta o Segorbe. I així, al 1837, es va introduir la primera màquina de vapor, fonamental per a escaldar els cucs. En el XIX, quan ja el teixit entra en crisi, ja n'hi ha intents de modernitzar la filatura. Ja invertint en la fàbrica de Batifora en Patrais és un dels models en què s'introdueix la màquina de vapor, inclús en la filatura.
però no es pot competir en la fibra del sud d'Itàlia, del nord d'Itàlia, perdó, la fibra del nord d'Itàlia era de molt més qualitat, i sobretot en el D9 també comença a importar-se fibra asiàtica. Batifora tampoc pot afrontar les noves exigències del mercat. Al final del viatge arribem a l'última seda valenciana. Les dues fàbriques que arribarien vives fins als anys 70 són la d'Oriola i la de Lombard, a Almoines. Jo tenia la matrícula en 1999, treballàvem més de 1.000 o 1.500. Que venien així, hasta de Beniarrés em venien a treballar així. O sigui que tot el poble treballava així. Tot el poble. Este poble era el més ric de l'Horta Gandia. A tot el poble. Venia gent de Beniarjó, Beniflà, Potries, Villalonga, tota la Rafelcofer, l'Alqueria, Bellreguard, de tot el poble. Gandia, bueno, però és que primer esta fàbrica estava en Gandia, que abans la van passar així. Però que moltíssima gent. Paqui i Pepita Costa són part de la memòria viva de la fàbrica d'Almoines, on la major part dels empleats eren dones. Evoquen un altre temps. Recorren les ruïnes de la que va ser una gran fàbrica de seda creada per un altre francès, Enric Lombard. A la Safor ja hi havia una important producció de seda que s'exportava des del port de Gandia. Els francesos aprofitaren que Almoines oferia moreres, filadores, mà d'obra i el riu Serpis. Almoines va poder resistir la crisi del segle XIX, reproduïa el sistema de producció francès i tenia base financera. Te'n recordes com posaven la seda així en la màquina i feien que no n'hi hagi molts nucs, que estiga ben posat, que eren molt exigents, que... El grossor, la torsió, jo què sé, és que ja no sé tantes coses. I resulta que, mira, encara existeix alguna coseta deixes ahí, pareix que siga seda negra, però esta, veus, ja s'ha desfet, pobra. Mira, esta ja, no queden només que els filets que pengen. No tinc jo capells escaldats ahí. Jo em dedicava a escaldar el capoll, també em posava moltes vegades en la batidora que el dic jo, que és on eren com unes graneres que treien la borra primer del capoll i hasta que eixia el fil. I aquest fil el tiràvem a unes peroletes, que es diuen, i aquestes peroletes repartien ja el capoll a la màquina que ho devanava. I 7 o 8 capolls era el que treia un fil de seda. Aquest fil de seda passava a una roda on anava devanant-se. Perquè el cuc que n'hi havia dins no fora d'ara el capoll, el tenien que ofegar. Ofegar era calentor o banyar-los en aigua molt calenta perquè s'ofegaren. L'esplendor de la sederia valenciana s'apaga en el segle XIX. Es perd el principal mercat, el de les colònies d'Amèrica, i a Europa no s'és competitiu. Les classes altes i les cases reals, també l'espanyola, prefereixen la seda de Lió. Els francesos imposen la moda. A partir de la dècada de 1820, la sederia valenciana no té pràcticament eixit en els mercats, ni en l'espanyol ni en l'americà, que havien sigut els seus dos grans mercats importants. I, per tant, el sector a poc va desaparèixer. Els telers desapareixen a poc. L'estructura productiva encara és artesanal. No hi ha industrialització. Les guerres, la nova moda del cotó i l'arribada dels teixits asiàtics desplacen a la seda valenciana. A més, al camp arriba una epidèmia, la de la pebrina, que ataca les moreres i afecta els cucs. Per què va fracassar aquesta industrialització? Perquè, evidentment, van preferir altres negocis més especulatius. És el moment de la introducció, per exemple, de la taronja, entre altres coses. Als camps han desaparegut les moreres. A Belluters ja no sona la música dels telers. Queda la memòria de la seda al Col·legi d'Art Major, un edifici en molt mal estat que necessita una urgent rehabilitació. Quan vingué la enfermedad de la pebrina, que és la que eliminà la producció de la seda així, tota la transformació de camp de moreres se transformarà en tarongers. Entonces, però que abans eren camps de moreres. Entonces, n'hi ha molta gent jove, sobretot, que aquesta història no la coneix, perquè si tinguérem el col·legi obert, aquesta història podia estar viva, sí. No podem mostrar-la si no tenim les condicions adequades, i la condició adequada és rehabilitar l'edifici.
Al riu Segura l'última collita de seda es fa a la tardor de 1974 per a Seda Sorihuela. A la Canal de Navarrés, a la Ribera i al Camp de Túria es fa la que es considera l'última d'Espanya el 1975 per a la fàbrica de Lombard, d'Almoines. La producció de seda desapareix a tota Europa i ha tornat al punt d'origen, a la Xina. El que ha quedat és una cosa més important, que és una riquesa oblidada, però una riquesa que té un impacte en patrimoni cultural valencià. Una riquesa oblidada que perdura inconscientment en l'imaginari valencià en cançons o expressions plenes de simbolisme. Fi com una seda. Qui tinga cucs, que pele fulla. El que de seda va vestit, o és molt pobre o és molt ric. Una riquesa oblidada que va ser la principal indústria de la nostra terra i donava de menjar a milers de valencians. Una riquesa oblidada que cada primavera desenes de xiquets valencians amaguen com un tresor en caixes de sabates.